Wow. Wow. Me podria dir d'on hi era la 312? Sí, vés al fons a l'esquerra, puja les escales i després a la dreta. Trobaràs? Tio, gràcies. So en la Universitat de Barcelona enta convertir els estudiants d'aranès en experts en les estes de UEC, que són patrimoni de la humanitat. Parli des estes d'Eraru de les d'Arties. Són tan màgiques. Vos convide a vier Sant de Vell almenys un cop en la vida. Oh, se'n pa que la pugui trobar just soleta. T'has perdut? M'he distret, arrenc més, només pies. I quan acaben, en els dansaires, vestits de la roba tradicional, entren i varen a Tour de Taro. Mos dansaràs unes danses? No. I per què t'has vestit a teu? En d'ensenyar-vos el vestit tradicional. ¿No sabes danzar? Tio, quan era mainada anava a danses. A crogo diré que no en sabes, veritat? Aria de més suells barradi. Jo n'hi ha tu, com se vare? Has dit que ne sabies, veritat? Tio, m'encanta. Tant fa... Ui, quin cap. Hem ja pausa 5 minutes. Telefonar a CIA i ajudants. Ara mateix hem en una simulació. Mos pots deixar un missatge. Més, no les escoltam. Danses araneses. Pugui dansar, què us pensaues? Més, avui he pensat en una activitat genial d'hora de classe. Què vos estimats més? Imaginat-vos que aquesta columna hi era-ho, i aquero que auets en es mas són es alles. No he trobat arrenc més, d'acord? I quan s'alluga era-ho, es allaires alluguen es alles, i les han avirat-au. Ets us experts. Ara anem tarties, tara cremada de taro. Parets! A més de rossegar taro allugat pels carrers, sauten pet de sus. Sautaram et taro. 3, 2, 1... I ara Venc! Ara tornem a classe. Hem participat d'una gran tradició en la Universitat de Barcelona i ha estat un èxit. Tara dreta, escala manquerra, tara querra, escala... Era esta d'Eraru, de les d'Arties, era net de Sant Joan, el 23 de juny. En les, tot el poble s'amasse en tabell com el trunc, Eraru, salame mentre els allaires se butgen at son tur. En avira es alles, els dansaires varen en que aquesta morte e huec. En Arties, era gent s'amasse at dauant de taro. E jueni, alluguen el trunc e lo rosseguen pels carrers de poble en que era casa de l'alcalde, mentre hi sauten per desús. Els dues són estes d'en força tradició i història. En escrits de 1344 ja se'n parla. Originalment eren cerimònies paganes de celebrar l'arribada de l'estiu. Eraro se pronuncia segons el lloc, et taro, eraro, et xar. I ara vos deixi, que encara he de trobar la geixida.